És que vull ser influencer hippie, saps? D'estil de vida i positivisme. Que hipòcrita, eh? Avui és dilluns 8 d'agost. Quan comencen les vacances d'estiu, hem decidit inaugurar les vacances veient la sortida del sol a la platja. Són quasi bé 2:15 del matí i comença a veure's els primers raigs de sol. Espero arribar a la platja per veure com surt el sol. En teoria surt cap a 3:15 de 7. Val la pena llevar-se d'hora. Val la pena llevar-se d'hora. Així que veniu amb nosaltres. Oi, mamà? Sí. Som-hi? Sí. Som-hi! Sol em pessiga la panxa. Mama! Hola. Eh. Mare mulla la cama. En Pau em fa una moixaina mentre la Clara em compra un suc. Anem a la platja. Sorra, sol i aigua. Som feliços? Molt, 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 molt. Molt. Jo i tu. Ara ja hem marxat a la platja. Estem tornant cap al cotxe perquè l'aparcament és gratis fins a les 8 del matí i aquí no paguem. Però bueno, això, que ha sigut preciós. La meva mare ha estat supercontenta i a mi això em fa molt feliç. I ara em sembla que arribarem a un carrer que hi ha com un bon espai per fer alguna foto, poder. Aviam si enxitxem a la mama. Ja tornem cap a casa. Mama, com ha sigut la sortida del sol? Espectacular. És preciós, oi que sí? Però segueixo a fer una de les millors coses del dia, que és esmorzar. I aprofitaré i prepararé el dinar i el sopar. I ahir em vaig preparar avena, que la tinc a la nevera. Llavors, sí, tampoc té gaire complicació perquè ho vaig preparar ahir. Perdoneu, no us ho puc ensenyar. Si voleu, un dia puc fer receptes amb coses que faig per esmorzar perquè és el millor àpat del món. Tu aquí li poses la ració d'avena que vulguis, li afegeixes la llet de soja amb gust de vainilla. Bueno, aquesta és la que a mi m'agrada, però li pots afegir llet de coco, llet d'avena, tot i que és una mica raro. I després li pots posar, jo què sé, les 80.000 fruites que tot vinguin de gust, li pots posar mel. I jo li poso una mica de canyella. Està espectacular, és espectacular. El pla d'avui és fer treball de recerca i quan m'hagi cansat perquè estic una mica estancada hauré de fer encàrrecs que he de portar paquets del Vinted, he de netejar. Intentaré fer el dia una mica interessant, no prometo res tampoc.
Mireu, si és que no puc més en la meva vida. Jo tenia pensat acabar de cuinar cap a 8:45 i posar-me a fer TDR. He trigat 3/4 d'hora més del que jo volia. M'atabala molt no tenir temps de fer les coses que vull. Però bueno, intentarem mantenir-nos positives i fer el màxim. Vaig a fer una actualització. És 1:15 de 12. Estic saturadíssima. En plan, m'he vingut com una mica de mal de cap i m'he hagut de prendre una pastilla. I jo aquí, keep working. I estic aquí al treball de recerca. I estic una mica encallada. En plan, ara és com que l'he avançat, però... Llavors he decidit que aprofitaré aquesta aturada per procrastinar una mica. En plan, no procrastinar, però deixar una mica el TDR perquè estic fins aquí. He d'embolicar uns paquets del Vinted, que he de portar correus, he d'anar a la farmàcia i menjaré alguna cosa que tinc gana. I aquest era el meu outfit, que no l'havia pogut ensenyar amb llum, tot i que crec que ja l'haureu vist als clips de la platja. Però vaig amb top. Ara m'he posat uns mitjons perquè em posaré unes bambes, una faldilla i duia aquest cardigan d'aquí, l'únic que ara ja fa molta calor. Per fi he tornat de fer... Ai, quins cabells! Tots els encàrrecs. He anat a portar els 2 paquets del Vinted, he tret el gos, m'he comprat coses pel Vinted. Espero que m'arribin aviat i faré un haul. Estic molt emocionada per aquestes compres. I he fet totes les tasques que havia de fer. I ara són 3:45. Vaig a posar el dinar a taula i dinarem. I he dinat i ara m'he fet un cafè. Ara faré una mica més de TDR i editaré aquest vídeo, editaré un altre vídeo, perquè després he quedat amb el coquet que vindrà a casa. No estarem al mòbil, així que potser ens veiem una estona al vespre. Potser em descuido d'acabar aquest vlog. Espero que no sigui així. I, evidentment, va ser així. Perdoneu. Gràcies per arribar fins aquí, si heu arribat fins aquí. I un petó. Adeu.